Txo. La clau de casa la té ell, se l'han portat ell, me caso en l'olla. Un filferro. Si trobo un filferro, l'obro. Ah, aquí n'hi ha un. Aquí. Sóc un geni amb el filferro. El meu pare em va ensenyar a treballar-lo. Quan era petit em feia tots els joguets amb filferro. A veure. 1, 2 i 3. Ja està oberta. Ja el trobarem. Va, anem. Posa't aquí. On l'has deixat, el tanc? És a les escales. Ah, ja te'l vaig a buscar. Puja, agafa la bicicleta un moment. Vaig a buscar el tanc d'en Josué. A veure on és aquest tanc. Aquí. Vinga, aquí el tens. Ara marxem, eh? Au, som-hi! A poc, us heu tornat bojos tots dos. A poc, De pressa, que arribarem tard a l'escola! Oh, un cavall! Mira, un cavall! Un cavall! Guido, vols ser segur de parar com tindràs? Posa els nervis de punta. No sóc jo, és en